Hola a tots i a totes, espero que estigueu tots bé. Avui a la classe de música serà una miqueta diferent. No farem ni ritmes, ni teoria, ni res d'això. El que farem serà un instrument musical, que és aquest d'aquí, que no és altre que uns tubs de percussió de so determinat. Sí? Tindrem un so agut, un intermig i un de greu. Doncs aquest instrument ens servirà per poder practicar ritmes i ja veureu com la setmana que ve farem servir aquest instrument que vosaltres mateixos heu creat per fer la classe de la setmana que ve. Doncs anem a veure com es fa. Material que necessitem: tubs de cartró de paper de cuina, cola blanca, pintures, paper de diari, tisores, pinzells i un recipient. Bé, per començar a fer els tubs de percussió necessitarem els 5 tubs de cartró de dintre les rotlles de paper de cuina. Un tub ja serà l'agut, aquest el guardem, sí, el deixem fora. Molt bé, el que hem de fer ara és intentar, amb aquests 4 que tenim, fer-ne 2. Per poder-lo fer més llargs, el que haurem de fer és ficar-los un dintre l'altre. Què passa? Que són els dos iguals i el que hem de fer per poder-los forçar una miqueta és fer un petit tall a una banda i veurem que el tub es pot fer una miqueta més petit. Amb aquest diàmetre més petit el que podem fer és, veieu? Rodar i encoblar-lo a dintre. I amb suavitat el podem anar introduint. Si no el fiquem molt, ens quedarà el tub llarg. Tenim el tub petit, el llarg, sí? I ara quedaria un de mitjà. Amb el tub mitjà el que hauríem de fer és, al tall de les tisores, fer-lo més llarg. Més llarg, més llarg, més llarg. Aproximadament fins la meitat, sí? Veieu? Fins la meitat. El fem un així dintre l'altre, introduïm, pressionem aquí una miqueta perquè no es faci malbé i mireu, tenim un tub curt, un tub mitjà i un tub més llarg. Bé, un cop tinguem ja els 3 tubs preparats, el que hem de fer ara és recobrir-los de paper de diari. Per recobrir-los de paper de diari necessitarem 2 fulles obertes, 2 planes senceres de diari. Una plana la tallarem pel mig i una fulla del mig ens serviria pel tub mitjà. Sí, el tub mitjà ens serviria amb mitja plana. Guardem aquí. El tub petit, sí, que seria aquest d'aquí, ens serviria amb 3/4 de plana. Si ens hi fixem, jo el que he fet és retallar uns 4 dits, sí? I això ho podrem embolicar d'aquesta forma així. Podrem embolicar així. Molt bé. I el de pàgina sencera, sí, seria pel tub llarg, sí? I exactament igual, podríem tallar perfectament uns 4 dits per la part inferior, sí? Que és el paper sobrer per embolicar-ho. Quan ja tinguem preparats els papers de diari, el que farem ara és la mescla de la cola. Per fer la cola per aquesta activitat, és millor mesclar-la 50% amb aigua. Ho agafem al recipient, fiquem aigua, i l'altra meitat, doncs, cola blanca. Així, més o menys. Sí. Un cop fet això, doncs s'ha de remenar i veurem que aquesta cola quedarà molt diluïda. S'ha d'anar amb compte, que no ens toquem, que no toquem la taula. Fixeu-vos que jo he recobert tota la taula amb papers de diari i us recomano que ho feu amb més d'una capa, perquè si no us traspassa llavors se queda enganxat a la taula, no? Molt bé.
Veieu que queda aquesta barreja blanquinosa. Molt bé, un cop tinguem fet això, doncs ja tenim, com si diguéssim, la mescla feta o la cola feta per tots els tubs. Sí? I ara anem a començar a encolar. Per poder-ho fer, és una cosa que necessita el seu temps. Hem d'anar a poc. Posem la cola aquí, anem enganxant, anem donant toms al cilindre. Posem cola a una cara del cartró. Sí? Posem cola a una cara. Molt bé, aquí. I un cop tinguem ficat a la cara, doncs anem ficant cola. Sempre és així. Posem cola. I això és una miqueta paciència, que no és ràpid això, Posem cola i donem un tomet. Tornem a posar cola. I un tomet. Repassem que quedi ben mullat el paper de diari. Ha de quedar ben xop. Perquè si no queda xop, llavors no se queda enganxat al cartró. Tornem a mullar el cartronet. I un quart de tom, molt bé. Vinga. I acabem de mullar tot el cartró. Ben mullat això, És que no ens faci por. Sembla que es panseixi una miqueta el paper de diari i tot això, però bueno, és com ha de quedar. I anem donant tomets, sí? Anem apretant. Un cop tinguem això, també no estaria de més tornar a pintar la part del paper de diari que ja hem enganxat, perquè això serveix perquè s'enganxi bé i a la vegada ens servirà per poder donar un tomet més, ben xop, ben mulladet, molt bé. Anem donant el tom que quedi així, que quedi bé. Un cop tinguem aquí, tornem a pintar, que quedi tot ben pintadet, i sobretot les puntes també, és important que quedin unides les puntes, perquè si no després no s'enganxarà bé. Anem pintant aquí. I veurà que es quedarà tot com a enganxat, sí? Un cop estigui així, el que és important és fer-li com una última capa, sí? Que quedi tot, veieu que quedi bastant mulladet, perquè és important perquè la cola actuï. Molt bé. Per aquí falta una miqueta. Doncs ja en tenim un. Doncs ara faltaria fer els dos següents. Deixarem secar la cola blanca com a mínim 2 hores. Un cop els cartrons estan secs i els hem deixat assecar, hem de tallar les puntes. Bé, un cop tenim secats els papers de diari,
Sí, doncs ja podem començar a pintar. Agafem els recipients per posar la pintura perquè vagi millor i ala, i a pintar. Deixarem secar la pintura com a mínim unes altres 2 hores. Un cop hagueu deixat secar la pintura, els tubs us quedaran més o menys d'aquestes formes així. Sí que sapigueu que n'hi ha un de greu, un de intermig i un d'agut. Tot això és degut a la quantitat de superfície que vibra. Com que totes són la mateixa superfície, són cartons, tenen un cilindre del mateix diàmetre, el que fa variar la superfície és la llargada. Com més llarg sigui el tub, més greu sonarà. Com més curt sigui el tub, més agut sonarà. Abans de despedir-me, us deixo amb el material que necessitem. El material que necessitarem serà 5 tubs de cartró de paper de cuina, cola blanca, 3 colors de pintures diferents, paper de diari, tisores, pinzells i recipients per fer les mescles. Recordem els passos. Primer hem elaborat els 3 tubs. Després hem enganxat els papers de diari amb cola blanca. Ho hem deixat assecar. Hem tallat les puntes sobrants. Hem pintat els tubs amb colors, ho hem tornat a deixar assecar. Espero que us hagi agradat, que hagi sigut una classe de música diferent, una miqueta de manualitat i sortir de la rutina també sempre va bé. Dir-vos que m'heu de fer la fotografia als vostres instruments amb vosaltres, sí? M'ho pengeu al Classroom, fixeu-vos bé les dates d'entrega, que no se us passi el temps, i recordeu que això la setmana que ve farem una activitat amb aquests instruments de percussió. Que vagi bé. Adeu. Per cert, si sou d'aquells que no teniu pintures, que no teniu cola blanca i que teniu algun problema de material, us recomano que mireu els següents vídeos.